Gràcies. Té la paraula la vicepresidenta del Consell. Com vostè vulgui, senyoria. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyories, per les seues intervencions, a tots els grups parlamentaris, aquells que han inquirit coses més particulars, aquells que han fet mirada, aquelles persones que han fet mirada més de futur, de l'aprenentatge que hem de traure d'esta pandèmia, no? Moltes gràcies a tots vostès. Començaré per el que entenc que és una petició que ha formulat tant el grup popular com el grup Ciudadanos de que n'hi ha setmanalment encontres amb els portadors de polítiques socials. Òbviament, setmanalment o quan vostès ho requerisquen, me demanaven una autocrítica. Bé, doncs efectivament, potser s'ha cuidat poc esta qüestió. Sí que entenia que fent un encontre setmanal amb els síndics dels seus grups i sa informació els passava a vostès, però jo no tinc ningú inconvenient en fer i sa doble compareixença amb els síndics i amb els portaveus, si vostès així no ho reclamen. És cert que jo el dia 12 de març els vaig enviar un WhatsApp al grup que compartim i que vaig obrir jo precisament per a que tinguem un canal directe i per a veure com canalitzàvem la comunicació, òbviament combinant transparència i també discreció i responsabilitat. I és cert que van contestar el grup Podemos, el grup Compromís, el grup Socialista també va contestar el grup Vox, però ni el grup Ciudadanos ni el grup del Partit Popular va contestar a aquest missatge del 12 de març i aleshores probablement jo tenia que haver insistit. En qualsevol cas, la senyora del grup Ciudadanos a mi me va demanar una videoconferència i aquest mateix dia li vam dir esta vesprada, ella no podia, doncs l'endemà jo estic a la seva disposició. I a la seva també, senyora Bastidas, a la de tots d'esta cambra. A diferència de quan jo estava en les bancades de l'oposició, vostès tenen el meu número. I està per a vostès operatiu 24 hores. I per tant, poden dirigir-se a mi sempre que vulguin, qualsevol moment. Altres diputats del seu grup també s'han dirigit a mi per qüestions estos dies de gestió, d'operatives, i jo les he atès al minut. Per tant, no dubten, tenen el meu telèfon per a què l'empren. Jo no tenia el telèfon de ningú conseller. Vostès el tenen el meu i el tenen per usar-lo. Sempre que ho necessiten, que ho vulguin. Sempre. Però farem aquests encontres en videoconferència quan vostès consideren el dia més adequat. I per tant, els demano disculpes per no haver sigut prou empàtica probablement amb vostès a l'hora de comunicar-me més. La senyora Massó em deia que havia de demanar perdó per els morts. Jo, senyora Massó, li demano perdó per el que vostè vulgui si això la fa sentir millor. Perquè crec que, al final, l'únic que està perseguint en aquesta qüestió, que ens passa a tots, és sentir-se millor. Perquè ens sentim infinitament xicotets davant, com deia, al final de la meva intervenció, d'un microorganisme que és un ser al límit de la vida i ens ha posat la vida al límit a nosaltres que ens pensàvem invencibles. I això genera molt de vertigen. Humanament genera molt de vertigen, que no som tan poderosos com ens creiem i que ens ve a posar en el nostre lloc un microorganisme que ni tan sols és un ésser viu, que està al límit de la vida. Jo li demano perdó per el que vostè vulgui. Si la fa sentir millor, enhorabona. Però estarà ahí. I ens seguirà demostrant la nostra vulnerabilitat. Jo he començat la meva intervenció dient que per això no ens havia preparat ningú. Però no al botànic. No ens havia preparat ningú en ninguna part del món. Si només han de posar les notícies. Clar que és un terreny desconegut. I el terreny desconegut en societats com la nostra
En societats del control, on pensem que tenim el control de tot, la incertesa ens produeix una angoixa molt gran, perquè de sobte arriba alguna cosa que no podem controlar. I efectivament, com deia el president, estem treballant en algun moment sobre ensaio i error, però no nosaltres, en Japó, en Corea, en tots els llocs. Per què? Perquè no el coneguem encara, perquè la ciència encara no coneix com funciona aquest virus. En la mesura que la ciència avance, tinga una cura o tinga una vacuna, aprendrem a conviure amb aquest virus. Com vam aprendre fa 100 anys, en 1918, després de la gran grip espanyola, mal nomenada espanyola, a conviure tots els anys en el virus de la grip. I tots els anys s'ha mort gent per la grip. Però ja no li tenim por, perquè este sí que l'hem controlat. I el coronavirus este, Covid, com li vulguin dir, també el controlarem. També el controlarem. Però mentrestant, precisament per l'angoixa de la incertesa que ens genera a tots, és el moment d'arrimar el muscle. Perquè tots ens reconeixem en tots, en les nostres vulnerabilitats i febleses. Perquè tots tenim algú a prop on ha caigut. Tots. I no hem pogut fer el dol. Tots tenim això. Perquè ja n'hi ha molts morts en aquesta pandèmia, els suficients per a que totes les persones tinguem algun a prop que no hem pogut velar, que no ens hem pogut acompanyar. I efectivament, no són números, senyora Massó, són persones. Ho tinc ben clar. Són persones les que han mort, igual que són persones les alegries que ens duguem moltes voltes quan ens envien una foto d'una persona que s'ha recuperat. L'altre dia, una senyora de 98 anys, en una residència, que per fi ha donat negatiu després d'haver superat la malaltia. També tenim d'aixes. Aixes són els dies que ens donen esperança. Això són els dies bons. On ix un raig de sol, en aquests dies grisos, que jo no recordo un mes d'abril, amb tants dies sense sol. Però el que sí que li dic, senyora Massó, és que en aquesta comunitat ninguna persona ha sigut abandonada a la seva sort. Ninguna. Ninguna ha sigut abandonada a la seva sort. Ni per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, ni per la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Així no hi ha hagut residències on el personal hagi tirat a córrer. Així, el personal de les residències, i senyora Peris, jo no he distingit entre públiques i privades, quan he fet la meva intervenció. No he distingit entre unes i altres. Si el personal de residències s'ha batut i se bat el cobre tots els dies. En unes condicions molt complicades. Ara, menys complicades. Molt, molt complicades. Perquè si el treball en una residència ja és un treball complicat sense pandèmia, perquè en les residències tenim les persones en la vulnerabilitat que la tenim, en la pandèmia és encara més complicat. I efectivament, un treball invisible. Qui parlava de les residències així? Quantes qüestions de control, abans de que tinguérem que tancar les corts, hi havia sobre els residents, la humanització del sistema, etc. No es parla de les residències, no es parlava. Ni del personal que n'hi ha allí, que majoritàriament és femení. Majoritàriament les persones que cuiden sempre són dones. Ara vegem el que és essencial en la vida. I curiosament, són aquestes coses que tenim que veure amb criar, cuidar i curar, com deia en la meva primera intervenció. Temps n'hi haurà d'analitzar, senyora Massó, singularitats, estadístiques, etc. Però efectivament, este no és el moment encara de parlar d'estadístiques ni de números, perquè estem immersos en un drama humà i cadascú té noms i cognoms i cadascú té família que tenen noms i cognoms i tenen el cor trencat, m'ho deixen en este moment. No és el moment de parlar de números, en parlarem. Quan el dolor deixa pas a l'anàlisi. I ahir analitzarem les curves, les estadístiques, els infogrames. Jo també no tinc curves. Però jo crec que no és el moment.
precisament per el Gran Mouma. Senyora Peris, li vull agrair el seu to, però sobretot li vull agrair una cosa, que és l'empatia. Quan vostè estava parlant, hi ha hagut un moment que es m'ha posat els pèls de punta, quan vostè deia, me la imagine, quidrant de les residències, repartint l'hidrogel com podíem, abans de tenir el sistema muntat, l'angoixa, doncs efectivament ho ha imaginat vostè bé. Abans ho he dit, 4 o 5 dies que van aparèixer 4 o 5 segles. I gent que venia a replegar l'hidrogel, tios com un pino, que se posaven a plorar, efectivament, i que no podies ni abraçar-los per la distància de seguretat. Sí, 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 molt dur. I li agraeixo enormement que vostè s'hagi posat en la pell dels governants. Per això jo vaig dir també l'altre dia, en la compareixença que faig els divendres, a mi me dol el cor quan veig el que passa en altres comunitats. Clar que me dol, clar que me posa en la seva pell, si és la mateixa que la meua. Clar que sé l'angoixa i la duresa. Li agraïsc enormement. Li agraïsc, a més, vostè ha parlat de les carències del Botànic, va en la mateixa línia que els estic dient, i de tots els governs. I vull rescatar una notícia d'avui del senyor Reyero de Ciudadanos, que m'ha aparegut la seva compareixença i la seva... d'una honestedat, dices que te donen les situacions de gravetat com la que estem passant, no? Quan diu, quiero hacer un llamamiento de unidad ante una situación que nos ha desbordado a todos. Me preguntan si hubiera tomado una decisión antes. Sin ninguna duda. Pues claro que sí. Y yo, y en Castella y León, y en Italia, y en qualsevol part del món, sabent lo que sabem ara, claro, pero no en febrer, el 15 de gener, però saben el que sabem ara, senyories. Però si el 15 de gener algú haguera dit en aquest país anem a tancar a visitar les residències, algú haguera entès alguna cosa? La gent estava fent memes riguent-se de lo de Xina. Se'n recorden? És que aquesta era la situació. És que el 26 de febrer encara se mos estava dient, però és que suposava que sabien d'això, que les mascaretes per a les persones no infectades no eren útils. I aquest 26 de febrer tenim una reunió en el despatx del president, la que els he contat abans. I la consellera trasllada tota la informació que deu. Claro que m'estem treballant sobre l'ensaio d'error. I ara sabem que i ara tots portem una bolseta en la mascareta. Sí. En el que sabem ara, clar que haguem pres decisions molt abans. A toro passat, macho seguro. Els tests, m'han preguntat vostès per els tests. Està la consellera de Sanitat Universal, que demà els contarà en molt més de detall i en molt més de coneixement. Però no obstant, des de Salut Pública, en l'última videoconferència de fet que parlàrem, des de Salut Pública està ultimant-se un pla per al qual en les residències que estan afectades pel virus, pel Covid, es farà el test a tot el personal, test de PCR, a totes les persones, vull dir, de la residència, tant és la plantilla de treballadors i treballadores i a residents, en una primera fase, en PCR, que és la prova que ha de donar un resultat fiable, perquè els tests ràpids, la consellera s'ha cansat d'explicar-ho, el test ràpid no dona falsos positius però sí dona falsos negatius, com quasi tots els tests ràpids, i entonces el negatiu s'ha de verificar en PCR per estar segurs. Aleshores serà en PCR i en una segona fase a les que no estan afectades per Covid se farà a la plantilla de treballadors, que són els vectors, que a una residència de persones majors no entra el virus si no és a través d'un vector, que són les persones que treballen. I hem sabut també que este maleït virus igual té un impacte grandíssim en les persones, que n'hi ha persones que estan passant-lo sense enterar-se. N'hi ha persones asimptomàtiques. I és precisament el factor que més vulnerabilitat genera.
perquè les persones asimptomàtiques, en principi, les persones asimptomàtiques no saben que tenen la malaltia i aleshores no se'ls confina, com si algú té uns símptomes i de seguida se l'aparta i se li confina. Se faran aquests tests. Ja està ultimant-se per part de Salut Pública, per la consellera, estic segura que els ho explicarà en més detall. I se faran en tota la xarxa residencial. Tenim, senyora Peris, tenim, òbviament, una visió social d'esta crisi. Es deia abans des del part del grup Podemos, Unides Podem. Clar que no és el mateix el virus en unes condicions, circumstàncies socials que en altres. Clar que no ho és. Per això hem ficat en marxa els centres d'acollida temporal d'emergència, per atendre a les persones que més impacte tenen en aquesta situació, com són les persones sense sostre, per exemple, o les persones que estan en una vivenda i no poden confinar-se per a no contagiar els seus companys o a la seva família. Tot això s'ha previst i estan ja en marxa alguns, en col·laboració amb els ajuntaments, entre avui i demà, per exemple, se posen en marxa a Alacant. I ahir vaig poder parlar amb l'alcalde d'Alacant a informar-lo. Clar que hem fet una mirada social, igual que la injecció en renda valenciana d'inclusió, igual que les PEIs, i això són 11 milions i mig, que venen de la vicepresidència segona del govern d'Espanya, des del Ministeri de Polítiques Socials, i que s'han derivat directament a ajuntaments, que són, efectivament, com deia la senyora Peris, que no la veig, també l'administració més propera i que està donant també, ho està donant tot. I estem treballant també per a reforçar precisament a les entitats locals. M'ha alegrat molt que em preguntara per la xarxa d'infància i adolescència. Efectivament, aquí, òbviament, quan trobem algun positiu en Covid, no té la mateixa repercussió que en la xarxa de majors. Si hi ha hagut algun xaval, ho passen pràcticament sense enterar-se, i els treballadors i treballadores, òbviament, se'ls confina i se'ls substitueix per altres. Jo vull agrair dues coses. Una, l'actitud dels xiquets, xiquetes i adolescents que estan aguantant el confinament en els centres, com uns campions. Jo vull posar en valor, perquè és molt difícil tindre 8, 9, 14, 15, 16 anys i estar tancat. I també als professionals, a tots els equips tècnics dels centres d'infància i adolescència, els equips d'educadors i educadores que estan suplint amb estimulació, amb oci educatiu, tot el que el confinament està produint. Tots han estat proveïts de tablets, òbviament, per a fer l'ensenyament virtual a distància. Senyora Peris, i les mesures, algunes les he contat abans, òbviament se'ls ha enviat totes les circulars de les mesures sanitàries, etcètera, quan se va confinar els centres, la no entrada és igual que en la resta de centres. Això també evidencia una cosa, tenint en compte que aquesta conselleria és molt complexa, perquè n'hi ha molts àmbits i molts diferents, en molt diferents àmbits. Jo he parlat molt, com he parlat molt amb la consellera de Sanitat aquests dies, i diria, la teva conselleria és molt gran i té molt de pressupost, però pràcticament tot és sota cavallo i rei, no? Assistència, pam, hospital, vale, primària, i a més ho tens tot estructurat, perquè ve estructurat de fa molts anys. La nostra conselleria, que estem estructurant ara amb la llei de serveis socials inclusius, amb el desplegament de decrets, un d'ells aprovats durant aquesta pandèmia, que és un decret ordinari que tocava per desplegament de la llei, té col·lectius molt heterogenis, que no tenen res que veure, ni la resposta és igual en els xiquets i en els adolescents que en les persones majors al virus. Per tant, jo li agraeix molt que s'hagin recordat que tenim una conselleria molt ampla i que tenim molta gent molt diversa. En tot cas, jo li puc enviar, si vostè vol, les accions concretes dia per dia per a que vostè les tinga. Com li dia, senyora Bastidas, a lo primer ja que vostè plantejava en quant a el contacte més proper
o més sovint, quan vostè vulgui. Vostè ho sap, quan vostè vulgui. Vostè diu que tinc moltes paraules i poca eficàcia. Mire, jo de veritat, jo la crítica l'accepte tota. Però per un costat m'han criticat per perfil baix i no hi siguin els mitjans de comunicació i per altre costat me critiquen per fer una entrevista i un article. I les dues coses a la vegada no poden ser. O és una o és l'altra. Jo he estat a l'abast de tot el món, de vostès i dels mitjans de comunicació, per a informar, a banda de que jo, i tots els divendres a informar dels assumptes del Consell. Per tant, he estat a l'abast de tot el món, de mitjans de comunicació, de vostès, de qui vulga. I qui ha tocat, m'ha trobat. El que passa és que ha sigut un confinament, mai millor dit, literal, en la conselleria, en la que hem tingut que armar tota una, diguem, legislació, entre cometes, una normativa que posarà ordre al caos. Perquè quan arriba això, tot se posa pates amunt. Què hem fet? El primer que tens que tindre una arquitectura normativa que li doni una quotidianitat a la situació que estem vivint i que és absolutament excepcional i extraordinària. I això porta el seu temps. I això porta molt de pensar, moltes reunions, moltes hores. I el resultat està ahí, a la vista de tot el món. Per cert, jo en l'entrevista del Mundo no he dit que era un error no cerrar Madrid. Jo el que vaig dir a la pregunta de si la transició a la normalitat o la desescalada, que és algo que tenim que parlar i que jo també vull compartir amb vostès, la desescalada tenia que ser igual per tota Espanya o podia ser diferent, asimètrica en diferents territoris. I a la pregunta d'això, i això és la pregunta, home, ho sabré jo, me la feren a mi la pregunta. A la pregunta d'això, jo el que dic és, jo crec que no té per què ser simètrica igual en tot el territori, val? Tot no té per què ser igual en tot el territori. Jo me pregunto, per exemple, en el tema, l'última polèmica de si els xiquets ixen o no ixen, ja no és només per comunitats autònomes, té sentit que un xiquet o una persona major, adulta, no puga eixir en un poble de 20 habitants on en el terme municipal igual eixen a 3 xiquets per, o sigui, a mig xiquet per quilòmetre quadrat i que eixes al carrer o eixes a la muntanya a passejar i en un quilòmetre a la redonda no tens un altre ser humà? Té sentit que el mateix confinament valga per aquest poble que per una ciutat de 4 milions d'habitants? Doncs a lo millor no, però bueno, lògicament, ja dic, ara pues, també és més fàcil veure més coses, ara que el caos s'ha tornat ja pràcticament la nostra normalitat. I jo deia, la desescalada no té per què ser simètrica, igual que la escalada podia no haver sigut simètrica. I jo l'únic que dic en aquesta entrevista és que l'evolució de tot això, probablement, si s'hagueren pres en Espanya les mateixes mesures que es van prendre en Itàlia, que és un país molt més, o sigui, molt menys descentralitzat que el nostre, l'evolució hauria sigut distinta. Jo ni tan sols parlo d'error, senyora Bastidas. Llitja el text de la contestació. No se queden només en el titular. Jo el que dic, l'evolució hauria sigut distinta. I ho han vist vostès en les notícies, com haver un desplaçament quan se tanquen les classes en Madrid el dia 9 i molta gent se va anar a la segona residència, perquè l'estat d'alarma no entra en vigor fins al 14. Però a mi no se m'ocorris fer comparatives de números i no les vaig a fer, ja ho ha dit el senyor Esteve, no les vaig a fer. Perquè jo crec que tirar-se els números de morts a la cara entre comunitats autònomes o entre el que siga, jo crec que és lleig en qualsevol moment, però jo crec que en este particularment és més lleig. De totes maneres, jo li diré, claro, si es diuen en residències que s'ha mort molta gent, sí, és un 33% del total, també, però és que la gent que està en residències és tota gent major i dependent. I per tant, no, bueno, estic contestant a tots, no? A mesura van apareguent els temes. I per tant, lo rellevant és la relació que té això en la resta de la població, perquè les persones que han faltat, malauradament, el total, si vostè fa el tall d'edat, claro que hi ha en la població general també un tall d'edat de persones majors. Claro, claro. I mire, no li ho vaig a dir, ho dic en paraules del president d'ERTE, ¿vale? Perquè no siguin les meves paraules.
que diu la mitjana de majors de 70 anys, vale, de mortalitat, de persones que han faltat, és el 24,85% en la comunitat, la població general, i en residències de 23,75%. El tall és més baix en residències. Ho diu el president d'ERTE, no ho dic jo. I en majors de 80 anys és un 30% en la mitjana de la comunitat valenciana i en la mitjana de les residències és un 23%. Llavors, si vol, seguim en el tema, però jo crec que això vindrà després. Entre altres coses, perquè tot això pot canviar. D'un dia per un altre, perquè ja ens hem donat compte com les coses poden canviar. I jo crec que he contestat quasi a tot, no? Jo coincidisc amb vostè, senyora Bastidas, en que les residències no són hospitals ni deuen de ser-ho. Ni deuen de ser-ho. Residència té que tindre un marcat caràcter social, perquè és un lloc de convivència. Per tant, cuidado també en les conclusions que traguem de no fer ara de les residències hospitals. Perquè si ja no molta gent vol anar allí, encara serà pitjor. No, són un espai social de convivència, de cures, d'afectes. I així n'ha de ser, però sí que hem de pensar en el futur. En la desescalada i en aprendre tot el que podem aprendre d'esta pandèmia. Senyories, jo, com dic, a la seva disposició per a seguir parlant, reflexionant, fent el dol comunament, conjuntament, i seguir aprenent d'esta crisi que molt me tem que encara ens queda molt per aprendre hasta que superem esta pandèmia. Moltíssimes gràcies a tots i totes vosaltres.